Avui us parlarem d'un indret ja desaparegut del centre de la nostra ciutat. Aquestes cases, que formaven part del que era conegut com a carrer Portal de Sant Roc, cantonada amb cisterna, van ser enderrocades l'any 1960 per deixar el carrer amb l'amplada que té actualment. Uns dels darrers ocupants d'aquest edifici va ser la família Tranys, i tenien una botiga de queviures a la planta baixa i vivien als pisos de sobre. Però abans que la família Tranys hi tingués la seva botiga de queviures, aquest local va ser la llar i el negoci d'Antoni Cuny. Segons publicacions del 1905, es dedicava a la fabricació artesanal de galetes, xarops i orxates, un negoci que requeria dedicació i ofici. L'any 1903, a l'adreça de Cisterna 2, hi residien Antoni Cuny Tarrida, la seva esposa Maria Costa Ribas, un aprenent i una criada. Sembla que l'edifici havia estat propietat del pare de la Maria, Bartomeu Costa, i un plànol del 1873 mostra com la seva casa va ser reculada per alinear-la amb el carrer Major, un detall que ens parla de la transformació urbanística de l'època. Antoni Cuny, amb coneixements d'electricitat, va ser el primer a Terrassa en il·luminar els seus aparadors amb arcs voltaics. Una autèntica novetat que va captar l'atenció de tothom, tal com ho descriu Marià Tranys en el seu llibre Terrassa, un segle d'història sense papers. Aquesta innovació va ser un reclam per al seu negoci, destacant-lo de la competència. Però la història de Cuny no acaba aquí. Sembla que era un comerciant molt atrevit. Per les festes de Nadal, va fer unes vendes fabuloses a uns preus que els competidors no es podien explicar. La botiga bullia d'activitat, amb clients aprofitant unes ofertes gairebé increïbles. L'endemà de Reis, però, les portes no es van obrir, i es diu que el gran comerciant ja era camí d'Amèrica del Sud. Havia comès l'estafa del Natzarè, comprar molta mercaderia sense pagar-la, vendre-la per sota del preu de cost i desaparèixer, deixant els proveïdors amb un pam de nas i una ciutat sorpresa per la seva audàcia. Així, la història d'Antoni Cuny i el seu arc voltaic ens recorda un episodi singular de la Terrassa de principis del segle XX, una història de comerç, innovació i, finalment, un engany que va deixar empremta. Una part de la nostra història que, tot i la desaparició física del lloc, roman en la memòria i els arxius.